interrogatori, moment intens. Sotmetre és una paraula una mica forta, trobo, he de dir. En tot cas, són una sèrie de preguntes que fem a tots i cada un dels convidats que passen per aquí. Res. Que has de respondre de manera clara, concisa i ràpida. Vale. Qui és el teu crush? El meu nòvio. Últim llibre que has llegit? La vida d'una actriz. Verd, àmbar o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva? Vermell. Última persona que has buscat a Instagram i volem que treguis el telèfon i ho busquis per estar segurs que no ens estàs enganyant. No ho sé. A veure, serà... Ui. A veure qui surt. Volem xafreig marrà. Ah, perquè estàvem parlant d'ella, de la Paula Gonu, home. S'ha parlat d'ella fora de micros, perdoneu. Última conversa de WhatsApp. Volem que ens llegeixis l'última frase que has rebut. Hòstia. O enviat. No cal que ens diguis, serà un àudio, eh? No cal que, que ens diguis qui ets. Que he enviat jo. O que has rebut. Últim que tens. L'últim. Perfecto. Perfecte. Ja està. Últim cop que has plorat. És que jo ploro molt. Crec que va ser ahir. Molt bé, això va genial pel cutis. Sí. I per últim, quan fa de la teva última relació sexual? Ai, no ho sé. No ho sé, no me'n recordo. Molt bé, això és privat. Sempre endavant, i és que som com una fera, no ens aturaran. Anem sempre endavant.